1:15 a l'Institut Torre Vicenç del barri de Balàfia de Lleida, un grup d'estudiants ha creat una aplicació per a mòbils que busca fomentar el reciclatge i promoure accions per fer més sostenible tant el centre com el seu entorn. Els millors recicladors del barri podran guanyar punts intercanviables per recompenses. Estela, ja es pot descarregar aquesta aplicació? Doncs de moment està en període de proves, però volen que comenci a difondre's a partir del mes de febrer. Ara estan acabant de concretar quins seran els premis que rebran les persones que participin al joc que proposa l'app. Es planteja, per exemple, que alumnes del centre rebin envasos reutilitzables per portar a l'esmorzar o que famílies i veïns obtinguin descomptes en comerços col·laboradors del barri. Un dels alumnes que l'ha dissenyada, l'Àngel Termans, que ara fa primer de batxillerat, resumeix com funciona. Doncs la nostra aplicació és una mica com el Pokémon Go i el que pretén és anar escanejant codis en diferents punts del barri per tal d'aconseguir punts que després es poden bescanviar per recompenses. És a dir, quan el mòbil llegeix els codis QR repartits pel barri, proposa a l'usuari fer proves i si les superen acumulen punts. Proves com les que explica un altre dels creadors, el Luis David Pérez. Arrastrar un objeto que la aplicación te pone la imagen de un objeto, ya sea una lata, ya sea una bolsa, lo que sea, comida, orgánico, te pone una foto y te pone del otro lado de la pantalla los distintos contenedores que hay, todos los tipos de contenedores. Entonces el objetivo es que tú arrastres la lata al contenedor que le corresponde. Y si lo hacías los tres bien, te daban el puntaje al final porque has completado la prueba con éxito. La qüestió és que el projecte sorgeix després de constatar que en un institut com ara el Torre Vicenç encara hi ha molta feina per fer per conscienciar sobre la necessitat de reciclar. Ho explica el Flavius Barboni, que és el tercer dissenyador de l'app. Al pati vam observar que hi havia brossa per tot arreu i també diferents punts de l'institut, com poden ser els lavabos o els passatges mateixos, estaven bruts. I llavors vam fer com una reflexió i vam pensar, a veure, què podríem fer nosaltres, perquè la sostenibilitat és un tema molt actual que s'hauria de buscar alguna solució bastant imminent, i vam fer com un tipus de reflexió tots els membres del grup per pensar què podríem fer nosaltres per conscienciar tant a la part de l'alumnat com al professorat. El Torre Vicenç és l'únic institut de la Plana de Lleida que desenvolupa el projecte d'innovació pedagògica Univers STEAM, centrat a promoure el respecte pel medi ambient, tot plegat coordinat per la cap d'estudis, l'Ester Pintor. Aquest projecte parteix d'una necessitat propera, que és fer més sostenible el nostre institut. I el nostre institut, per fer-lo més sostenible, depèn de les petites accions que hi fem tota la comunitat educativa. Hem de dir que durant tota aquesta setmana al centre fan gincames basades en els 17 objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Gràcies, Estela, bon dia. Bon dia.